El Comitè d'Empresa del Servei Andorrà d'Atenció Sanitària ha presentat als treballadors el preacord del nou conveni col·lectiu, amb una vigència de 5 anys. Entre els punts destacats hi ha la represa de les primes per objectius a partir del 2026, la reducció progressiva de la jornada fins a 1.688 hores anuals al 2028 i la millora dels complements de caps de setmana, festius i hores extres. També s'inclou un increment del sou base de les categories més baixes, la creació d'un pla de pensions privat i la possibilitat de jubilació parcial als 60 anys. Tot i això, la banca sanitària de la Unió Sindical d'Andorra considera que és una proposta de mínims. El sindicat alerta que el SAS té marge per oferir millors condicions, especialment davant la manca de personal, i recorda que les noves descripcions de lloc de treball i la gralla salarial encara estan pendents. El portaveu de la banca sanitària de l'USDA, Àlex Bandera, admet que s'han aconseguit avenços, però lamenta que la reducció de jornada sigui progressiva i que no s'hagi augmentat el sou de totes les categories. El sindicat anima els empleats a reflexionar si les mesures responen realment a les seves prioritats i recorda que, en cas de no aprovar-se el preacord, l'actual conveni es prorrogarà un any més per continuar negociant. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.